Al voltant de més d'un centenar d'ajuntaments catalans davant de l'estat de nervis d'alguns ultres, d'algun alcalde complexat que han tret l'estelada, la nostra bandera de combat, a molts ajuntaments catalans. Per tant, la nostra ensenya de combat, que va ser l'ensenya de tanta gent de la Unió Catalanista, d'Estat Català, de l'Esquerra de Macià, i que també va popularitzar el sant als anys 60, i que per cert també commemora el seu 40 aniversari, avui, per sort, llueix en molts ajuntaments catalans. Tant se val, però, si és l'estelada amb el triangle vermell, amb el triangle roig, si és l'estelada amb el triangle blanc. L'important és que la nostra estelada avui és el símbol, la icona més important de que aquest poble encara no ha assolit la seva llibertat. Aquest poble, els països catalans, lluiten no només per la seva independència, no només per la seva llibertat, sinó que també reivindiquen la unitat de la nació completa. I com deia el patriota Vicenç Ballester, aquell qui va idear l'estelada, pesi a qui pesi, encara que no agradi a molta gent, onejarà i lluirà encara fins que la quatribarrada, l'ensenya de Catalunya, pugui lluir ben alta, ben dreta i ben sola en el futur. Recuperem, doncs, sense cap mena de complexos, la nostra autoestima. Ara estem recuperant una part de la nostra memòria històrica i és evident que la història de l'alliberament dels països catalans no pot restar en un calaix, ni en un armari, ni en un museu, ni en un arxiu, encara que sigui el de Salamanca. La nostra memòria històrica és evident que ha de ser ben activa, ben clara, sobretot perquè la coneguin les noves generacions i sobretot perquè 100 anys més tard del naixement de l'estelada és evident que la lluita continua i nosaltres, patriotes catalans, no desertarem mai. I avui que és un dia de commemoracions també vull tenir un record pels pioners de l'independentisme, per aquella bona gent, unes desenes de militants de la Unió Catalanista que a molt pocs metres d'aquí, el 1901, van fer la primera ofrena davant de la tomba de Rafael de Casanova. 30 detinguts, les autoritats de la restauració es van encarregar de reprimir aquella bona gent, de reprimir la que, segons la història, va ser la primera expressió simbòlica de l'independentisme. Aquella gent van sortir al carrer per commemorar i rememorar un fet antic, un fet que remunta al segle XVIII, per recordar el setge de Barcelona, per recordar la lluita heroica del conseller en cap i dels seus homes, per recordar que aquell 11 de setembre, com fa alguns anys a Nova York, també van caure dues torres, les dues torres sobre les que s'erigia la nostra llibertat, les nostres institucions i la nostra hisenda pública. Però també aquella gent van fer una reivindicació ben moderna i ben actual, una reivindicació a favor de la nostra llibertat, a favor del nostre autogovern i de les nostres institucions. 3 segles més tard, és evident que aquest país té institucions, que té autogovern i fins i tot algú podria dir que més autogovern que mai des de 1714. Però també és veritat que és quan més ciutadanes i ciutadans d'aquest país veuen més amenaçat allò que hem aconseguit aquests últims 30 anys de democràcia. El procés estatutari va posar fi a la via autonomista. El procés estatutari ha posat fi també a l'adolescència política d'aquest país. Per sort, l'autonomisme va de retirada. Han vist que l'estrangulament de Catalunya amb aquest finançament espoliador i amb un estatut que no reconeix la plenitud nacional d'aquest país no pot anar enlloc. I a més ha fracassat també aquell intent històric de l'esquerra catalana de tensar la mà a l'esquerra espanyola per anar transitant a poc, gradualment, cap a un escenari de més poder polític i de més autogovern a canvi d'una Espanya plural, i això també ha fracassat.
I també tenim la sensació, sovint, que la nostra identitat, la nostra cultura, la nostra llengua estan més amenaçades que mai. Ara fa uns dies vam conèixer un estudi sociològic, un estudi fet per l'Institut d'Estudis Catalans que diu que una majoria de gent en aquest país està perplexa. És allò que fa uns mesos es deia la desafecció. I té una certa lògica, i crec que s'explica, perquè hi ha consciència en bona part d'aquest país de que hi ha problemes endèmics, com el finançament, com la llengua, la nostra cultura, el nostre poder polític, que aparentment no tenen solució dins d'aquest estat espanyol. Cada dia més gent s'adona que paguem un preu massa car per la nostra dependència. Fins i tot hem perdut l'autoestima, aquella autoestima d'aquests últims 3 segles, d'una Catalunya locomotora, d'una Catalunya que era la fàbrica d'Espanya, perquè ara no només la política, sinó també els negocis ens els fan a Madrid. I ens els fan a Madrid com a conseqüència dels peatges econòmics que hem hagut de pagar, però sobretot també perquè Espanya va sola, s'ha modernitzat social i econòmicament i va sola fins i tot amb els nostres impostos. No només això, sinó que en aquests moments estem atrapats davant d'una ofensiva contra la nostra llengua. Manifiestos, una ofensiva molt dura en contra d'un model lingüístic a l'escola catalana que és un model d'èxit, aplaudit fins i tot per la Unió Europea, que demostra que és possible la igualtat d'oportunitats de tots els nens i nenes quan acaben la seva etapa educativa obligatòria. Una campanya que revela fins i tot el pensament no només supremacista, sinó fins i tot xenòfob de bona part dels partits espanyols, quan ens diuen que hi ha llengües de primera i llengües de segona, llengües que serveixen per anar pel món i llengües, com deia algun falangista, que són gairebé un oscuro diàlogo entre països. Ens ha dit fins i tot que el castellà està discriminat. Sí que està discriminat. A Lapònia, a les Illes Tokelau, però no a Catalunya, no als països catalans on el castellà està a l'ambient, està per tot. Aviat tindrem també una sentència del Tribunal Constitucional. Un tribunal que és un òrgan deslegitimat, que és víctima de la instrumentalització no només política, sinó fins i tot partidista. Un Tribunal Constitucional que molt probablement acabarà expedint el certificat de defunció d'aquell estatut retallat que van pactar Mas i Zapatero aquell 21 de gener, malaurat, a la Moncloa. I estem lluitant també per superar aquest finançament espoliador, aquest finançament que depreda gairebé un 10% de la nostra riquesa, un finançament que pot posar en perill el benestar de moltes generacions de catalans i un finançament que penalitza la nostra competitivitat econòmica.